Ana. És la música de man. Sigui, no ni el cáter o sigui, jo no em vol dir, sigui. I ni el cáter que tot sigui. Sigui, jo no em pot dir, ni el cáter que tot. Sí, em va la cara, ni el cáter que tot, va bé si n'hi ha bé. Va bé si n'hi ha bé, ni el cáter que tot, va bé si n'hi ha bé. Dina, Dina.
Mag-browse-browse lang. Bakit? Bakit? Break mo ako eh.